Bé, bon dia a tothom. Gràcies per fer aquí, per ser aquí avui, un dels dies segurament que recordarem amb més il·lusió de la història de tot aquest procés que va començar fa molts anys per moltíssima gent, per molts ciutadans que han lluitat des de fa molt, molt de temps per als drets d'aquest país, per les llibertats nacionals i també per convertir-lo en una de les repúbliques socialment més avançades d'Europa. No? Avui ens toca valorar l'acord que arribàvem ahir al matí. Em sembla que el primer que ens toca dir és que estem contents per l'acord que vam fer possible entre tots. Sobretot estem contents, a mi m'agradaria destacar, per dos grans motius. El primer motiu és perquè entenem que d'aquest acord, que és molt majoritari, i surt guanyant la democràcia en primer terme. És un acord el més ampli possible per continuar lluitant junts, per continuar defensant junts aquest dret de vot que encara ens neguen moltíssim, sobretot després de sentir les últimes declaracions, no només per part del govern espanyol, sinó també per part dels principals partits de l'oposició a les Corts Generals. I ahir vam donar un missatge claríssim, amb una gran majoria, amb un gran consens, que estem disposats tots plegats a defensar des de totes les institucions públiques al nostre país, des d'aquelles forces parlamentàries que hi érem representades, a que els ciutadans de Catalunya puguin votar i que estem disposats a defensar la democràcia conjuntament fins al final. I aquest em sembla que és un primer missatge de l'acord d'ahir que és el més important. Junts som molt més forts lluitant perquè els ciutadans de Catalunya aquest 9 de novembre puguin exercir el seu vot. I el segon motiu, que crec que ens fa estar contents avui, és que per primera vegada a la història del nostre país, per primera vegada a la història del nostre país, tenim l'oportunitat de votar independència. Per primera vegada a la història del nostre país tenim l'oportunitat de convocar un referèndum i de poder votar a favor de la independència. A mi m'agrada dir que per primera vegada a la història del nostre país no només podrem votar independència, sinó que tenim l'oportunitat de guanyar-la. I això no havia passat mai abans. Per tant, aquest és el segon motiu que ens fa estar satisfets del gran acord al qual vam arribar ahir. En segon lloc, ens sembla que és molt important remarcar de l'acord d'ahir, de la fotografia que fèiem ahir, que hem fet un dels passos més complicats en tot aquest procés, que era entendre'ns en el contingut del referèndum, en el contingut de la consulta, amb una àmplia majoria. És molt important haver trobat en aquest punt el ser-hi tots, o pràcticament tots, perquè evidentment s'ha despenjat, no?, d'aquest acord un dels partits que sí que defensava el dret a decidir, o que almenys ho va fer en el programa electoral de les passades eleccions el 25 de novembre, el PSC, però ens sembla que el fet de que tinguem aquesta àmplia majoria en un dels passos que alguns vaticinaven com el pas que ens dividiria, el pas que no podríem afrontar conjuntament, doncs és una de les coses que cal remarcar. És molt important perquè això assegura l'èxit de la consulta, assegura l'èxit del referèndum i assegura l'èxit del resultat, que hi féssim aquest pas conjuntament. Assegura que si som capaços de fer aquest pas complicat amb un ampli consens, garanteix que a partir d'aquí serem capaços de fer tots els passos que facin falta fins al final, fins a fer possible que els ciutadans de Catalunya puguin exercir el vot. Vol dir que, ho repeteixo, junts som molt més forts fins al final. Junts serem molt més forts fins al final, fins aquest 9 de novembre, que entenem que hem de fer possible nosaltres, des de totes les institucions públiques catalanes, que els ciutadans de Catalunya puguin votar. En tercer lloc, el contingut de l'acord crec que ja el coneixen, però el repassaré, diguem-ne. La pregunta, que era el tema més important, el tema més prioritari, ja hem dit que no és la pregunta que nosaltres volíem, tot i això l'assumim en plenitud perquè és una pregunta que ens permet votar sobre la independència de Catalunya. No només ens permet votar sobre la independència de Catalunya, sinó que assumim la pregunta perquè és una pregunta que ens permet guanyar la independència del nostre país. I l'assumim perquè, evidentment, en aquesta pregunta que és encadenada, en aquesta pregunta també hi surt la nostra pregunta. Per tant, precisament en aquest segon apartat és on hi veiem reflectit el que creiem que s'ha de demanar als ciutadans de Catalunya, el que creiem que els ciutadans de Catalunya ens demanen,
que els hi posem a consulta, que és la independència del nostre país. I creiem que també és en aquest segon apartat en el que ens sentim reflectits, en el que se senten reflectits avui la majoria de ciutadans que estan il·lusionats, que estan contents i que veuen que l'oportunitat d'una urna al davant per votar independència es va fent factible, es va fent creïble, doncs entenem que en aquest segon apartat també és l'apartat que acabarà determinant el resultat d'aquest referèndum o d'aquesta consulta quan es faci aquest 9 de novembre. Respecte a la pregunta, cal deixar clar que és una pregunta encadenada, que no són dues preguntes en una. És una pregunta encadenada, vol dir que té dos apartats, no són dues preguntes diferents. Si a la primera part, si al primer apartat, els ciutadans de Catalunya decideixen que no volen que Catalunya sigui un estat, doncs s'ha acabat el referèndum. Si en el primer apartat guanya majoritàriament el no, doncs és evident que haurem de plantejar quin és el millor encaix de Catalunya a l'estat espanyol des d'un altre punt de vista. Estem convençudíssims que en aquest primer apartat guanyarà d'una forma aclaparadora el sí, que els ciutadans de Catalunya ja ens han dit que com a mínim, el que volen és que Catalunya sigui un estat. Aleshores, aquesta pregunta encadenada passa a que els ciutadans puguin contestar el segon apartat, i en aquest segon apartat estem absolutament convençuts que l'opció majoritària també serà la del sí, que els ciutadans de Catalunya volen que Catalunya sigui un estat independent. Aleshores, com que veiem el sí i sí com a la resposta triomfadora, doncs és evidentment que estem plenament satisfets que els ciutadans de Catalunya tinguin l'oportunitat de guanyar la independència del seu país. Respecte a la data, que és el segon acord al qual vam arribar, doncs dir-los que evidentment la data es va començar a perfilar a partir de l'informe del Consell Assessor de la Transició Nacional, que apuntava, primer de tot, com a la tardor del 2014, com la millor època, la millor etapa dins del 2014 per fer aquest referèndum, per fer aquesta consulta, per moltes circumstàncies que ara no repassaré, ja les coneixen. I finalment vam començar a perfilar data a partir del 14 de setembre allà. Vam arribar a la conclusió que la millor data possible era el 9 de novembre, perquè evidentment, si decidíem que la data fos el 14 de setembre, que va ser el primer dia d'inici al qual vam començar a decidir aquest punt final del 9 de novembre, doncs es havia de convocar segurament el referèndum a la consulta a finals del mes de juliol. Es havia de fer una campanya molt aigualida, i entendran per què, el mes d'agost, un mes en què no estem acostumats evidentment, no només a treballar de forma ordinària, sinó tampoc a celebrar una campanya electoral per un procés electoral, i finalment es va creure oportú escollir una data que permetés fer una campanya doncs, per les dues opcions d'aquest referèndum, per el sí i per el no, per fer una campanya per la democràcia, amb totes les garanties d'èxit, i en separar-la també del que és la Diada Nacional, perquè la Diada Nacional evidentment no contaminés injustament aquest referèndum, i a separar-la també del que és el referèndum escocès per evitar doncs, l'impacte que el referèndum escocès pogués tenir, o per dir-ho en positiu, per generar aquells períodes d'higiene democràtica que demanen doncs, dues conteses electorals separades en el temps. Per tant, vam acabar tots plegats sense massa dificultats a l'hora d'arribar a un acord a la data del 9 de novembre. I respecte a la via, hi va haver un tercer acord sobre com articulem aquesta sol·licitud de que el govern espanyol ens traspassi, ens delegui la competència o la facultat per convocar un referèndum. Aquí Esquerra Republicana va assumir que el primer pas que fem en el Parlament de Catalunya sigui una proposició de llei autonòmica que se'n vagi a les Corts Generals a poder-se debatre. En això sempre havíem dit que nosaltres ens feia temor assumir un cert risc en el període de temps que significava això. Ens feia por, per dir-ho d'una altra manera, que entregar el temps d'aquesta proposta a mans d'una majoria absoluta del Partit Popular. Evidentment, havent assenyalat, havent consensuat i havent acordat una data, la del 9 de novembre, entenem que cap proposició de llei pot anar més enllà del temps que necessitem per convocar un referèndum per aquest 9 de novembre. Per tant, amb aquesta tranquil·litat d'esperit de tenir la data fixada per al referèndum a la consulta, és evident que el que assumim és fer una proposició de llei aquí, al Parlament de Catalunya, fer una proposició de llei a les Corts Generals, fer fins i tot una proposta de no resolució, una PNL que se'n diu a les Corts Generals, per conèixer si hi ha voluntat política per part del govern espanyol a fer el traspàs, a delegar aquesta facultat o aquesta competència
doncs perquè aquí puguem convocar el referèndum. Comentar-los molt ràpidament algunes de les reaccions que hi han hagut a aquest acord d'ahir. En primer lloc, per part del govern espanyol, doncs, en fi, res de nou que no donéssim per suposat, no? Que no poguéssim donar per suposat a la reacció que coneixem del govern espanyol, però també d'alguns partits de l'oposició, en especial doncs, el PSOE, que s'alinia de forma absoluta doncs, amb el president Rajoy en les declaracions que va fer, no? Ja els hem dit moltes vegades que ells aleguen falsos debats jurídics, que ells aleguen la Constitució espanyola com a una eina, com un instrument no democràtic, perquè el que fan amb la Constitució espanyola és segrestar la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. Si ells continuen al·legant aquest article 1,2 de la Constitució espanyola, que diu que la nació és indissoluble, que la sobirania popular recau sobre tots els espanyols, ja els hem dit mil vegades que el que farem nosaltres, que el que estem fent és apel·lar a un marc que és superior, un marc legal que està per sobre de la Constitució espanyola, un marc legal que, de fet, hauria d'inspirar la Constitució espanyola, que és la Carta de Nacions Unides, el mateix article, per cert, en el mateix apartat, l'1,2, que diu perfectament que... I posem música en tot això i encara sona millor. L'article 1,2 de la Carta de Nacions Unides diu que la sobirania dels pobles recau en això, en els pobles, i no en els estats. Per tant, si ells aleguen l'article 1,2 de la Constitució espanyola, nosaltres una vegada més alegarem l'article 1,2 de la Carta de les Nacions Unides, que diu que els pobles són sobirans per ells mateixos en termes d'igualtat i, per tant, això significa que Catalunya és sobirana, que els ciutadans de Catalunya podran votar, podran exercir la democràcia per escollir el seu futur. Ara bé, també dir-los als dirigents polítics espanyols, tots en general, els que estan al capdavant dels partits polítics o de les institucions públiques espanyoles, que d'ells depèn que hi hagi un acord. Nosaltres tenim un gran acord aquí. Nosaltres hem fet la feina que ha sigut construir el màxim consens entorn de la democràcia, construir el màxim consens entorn de la data de la consulta, de la pregunta de la consulta, del camí perquè els ciutadans de Catalunya puguin votar. Nosaltres hem fet la feina, hem arribat a aquest gran acord. Ara el que esperem, el que de fet hauríem d'esperar, és apel·lar a la responsabilitat, apel·lar a la voluntat del govern espanyol a que ells també vulguin arribar a un gran acord. D'ells depèn. Està a les seves mans, a les mans del govern espanyol, de les Corts Generals, que aquest acord sigui possible. I el continuem apel·lant. És evident que no deixarem mai d'apel·lar al diàleg i a la negociació. I ara encara menys quan aquí tenim molts clars quins són els termes d'aquest diàleg i d'aquesta negociació. Una pregunta clara, una data clara i una voluntat unívoca del poble de Catalunya. Quina és la resposta, ja no del govern espanyol ni de les institucions públiques espanyoles ni dels dirigents polítics espanyols, quina és la resposta de la comunitat internacional? Doncs em sembla que la resposta de la comunitat internacional és molt clara. Ha obert amb uns titulars dient que Catalunya ja ha pres una decisió, dient que Catalunya ja ha decidit que vol consultar sobre la independència, ha decidit el contingut d'aquest referèndum, d'aquesta consulta. Fixin-se que la comunitat internacional comença a reaccionar de la forma més positiva possible, ens comença a tractar ja com un subjecte pròpiament sobirà, políticament sobirà. Catalunya ha pres una decisió que farà una consulta, que farà un referèndum sobre el futur col·lectiu com a país. I si al final, la qüestió és entre democràcia sí i democràcia no, perquè això és el que tenim entre mans, que el govern espanyol ens deixi votar o no ens deixi votar, aquesta comunitat internacional cada vegada més es decantarà a favor de la democràcia, perquè no pot ser d'altra manera. I guanyarem si continuem havent de lluitar i de defensar els nostres drets per votar, si el que hem de fer és continuar demanant el dret de vot al govern espanyol que ens el nega amb falsos debats jurídics i amb excuses polítiques, guanyarem. Guanyarà la democràcia, en definitiva. Per això també guanyarem nosaltres. I cada vegada més, per aquesta comunitat internacional, deixarem de ser un afer intern d'un estat per passar a ser una causa internacional a favor de la democràcia. Per tant, també celebrem les reaccions de la comunitat internacional, evidentment la majoria a través dels mitjans de comunicació. I per últim, què és el que ens plantegem a partir d'ara? Què hem de fer? Doncs és molt senzill el que ens toca fer. A partir d'ara hem de treballar
des de totes les institucions públiques on som per fer possible aquest referèndum el 9 de novembre del 2014 amb aquesta pregunta clara i per part nostra treballarem perquè hi hagi una majoria social encara més consolidada i per tant encara més majoritària a favor de la resposta que no podia ser altra, que és sí i sí. Treballarem per fer la consulta tant sí com no i perquè la resposta sigui un sí i sí. Jo ho deixaria aquí, gràcies per haver vingut i si tenen preguntes doncs les respondré molt de gust.